Molt bon diumenge a tots. Cadascú necessita el seu temps per fer-se càrrec de tantes i tantes situacions i, com no, també de la proposta que ens fa Jesús. Jesús mira la seva gent, mira les seves comunitats, mira els seus fidels, no pas amb altivesa, no pas amb superioritat, tot el contrari. Els mira sempre amb tendresa, amb amor, amb misericòrdia. Així també nosaltres agraïm tots aquells que van per la vida no mirant la vida des de la barrera o des de cap mena de superioritat, tot el contrari. Agraïm tots aquells que ens miren cara a cara, que ens miren i ens respecten i guarden sempre la nostra dignitat. L'Evangeli es refereix als ulls de la fe. Jesús ens ofereix un sentit nou, una vida nova. Jesús obre els nostres ulls a la fe, a viure des d'una nova perspectiva, des d'una nova situació, des d'un nou horitzó. Agraïm-lo, rebem-lo, fiem-nos de Jesús, que no ens ha enganyat mai i tampoc ho farà ara. Estimats, avui és diumenge i som en el temps de Pasqua a les portes també d'una festa ben estimada, la festa de la Mare de Déu de Montserrat, patrona del nostre bisbat de Sant Feliu. A ella també adrecem tantes i tantes de les nostres pregàries perquè sigui ella mateixa, la Mare de Jesús, la que les apropi i les elevi a Déu mateix per intercessió del seu fill. Adrecem-li, com no pot ser d'una altra manera, tota la nostra vida, totes les nostres intencions, els nostres anhels, també les nostres preocupacions i, com no, adrecem-li tots aquells que més estimem. Bon diumenge i bona Pasqua.